Em diu primer el seu nom complet i la data de naixement? Jaume Camprodon i Rovira, i vaig néixer el 18 de desembre del 1926. On va néixer? Aquí a Torelló, al carrer de Sant Bartomeu, número 10. Tenien algun motiu a casa seva? A Can Pujons. Pròpiament no era un motiu. Era el cognom que venia d'abans, però que després es devia casar, doncs, un de Camprodon, la casa després és de Camprodon, amb una pobilla que es deia Pujons, però va quedar Camprodon. Però a casa érem coneguts per Can Pujons. A més, això de dir a Can Camprodon sempre era difícil de dir i d'entendre. Expliqui'm una miqueta com era el seu entorn familiar, quanta gent vivien a casa. Mira, a casa hi vivíem, jo no vaig conèixer ja els meus avis, a casa hi vivíem els pares i érem quatre germanes. Jo, el petit, hi havia un noi, el gran, Lluís, un altre, l'Antoni, i una germana, i jo venia el petit. Feia de torners, tenia una petita indústria de torneria, allà a casa mateix, anys enrere, al principi havia sigut... Es veu a Torneria de Banya, feien això, brocals per les botelles, sí. I després va passar a Torneria de Fusta. Jo pràcticament no vaig veure sempre a Torneria de Fusta. O sigui, que es treballava i es vivia com que era a casa mateix. I era una petita indústria i devien haver-hi mitjana aquí llavors, aquí a Torelló. Hi havia haver 14 o 15 treballadors, però nosaltres convivíem amb els mateixos treballadors, podria dir. El meu pare eren de dretes a casa, el meu pare de la Lliga era regionalista i tenia diverses intervencions aquí a Torelló, amb el Orfeo Sirviano que hi havia llavors. Crec que havia sigut alcalde abans, però en temps de la dictadura d'en Primo de Rivera, llavors van canviar l'Ajuntament. Ho va tornar a ser després de la guerra. Es vivia un clima, jo diria, de treball, un clima obert al poble, un clima de dreta, religiós, sense que fossin la gent d'anar a missa cada dia. El meu pare, la meva mare, per suposat, anava a missa cada diumenge i jo sempre després, mirant-ho així a distància, ho vaig considerar sempre un clima sa i de treball. A quines entitats del poble estaven vinculats? El meu pare estava vinculat, era de la Lliga Regionalista, era del vicepresident, em sembla, de l'Orfeo Bigatà, de l'Orfeo Servianum, després havia sigut de la Barretina, però això, molts anys darrere, jo no hi era pas encara, després a l'escola dominical, això per part dels meus germans, el meu pare era de la Junta del Patronat del Col·legi de Roc Barbera, dels germans maristes, més o menys així. Això era. Recorda si es llegia algun diari a casa seva? A casa entrava, vaja, cada dia, la Veu de Catalunya. Era el diari que es llegia. Després de la guerra, suposant que la Veu de Catalunya va desaparèixer, i compraven el diari de Barcelona. La Vanguardia no n'era massa de vot, però tampoc era de vot del correu. Sé que ens el van portar després de la guerra. No sé quins el devia fer portar uns quants dies i el pare va dir que a casa això no entra. I llavors van decidir-se pel diari de Barcelona. I alguna revista? Una revista, després de la guerra sí, El Destino, i abans de la guerra, les revistes de Mainada, la Patufet i l'Esquitx, això per suposat, però revista així regular no recordo. A més, el pare, a casa es vivia bé, però avui dia es havia de comptar molt. Tenien ràdio a casa? No, fins a mitjana guerra. No havia sigut en 37, 38, llavors el meu pare es va presentar un dia a Barcelona, es va presentar amb una ràdio. En plena guerra? En plena guerra, sí. Llavors hi havia més necessitat. Estava més vigilat? Sí, perquè a cap de poc que teníem la ràdio, me'n recordo, que l'Ajuntament d'aquí a Torelló va requisar les ràdios de totes les cases.
que per suposat a casa li van portar, però ens el van tornar aviat. I en part crec que era perquè hi havia el meu germà gran que treballava a l'Ajuntament a Bastos i ho ballava, sé que venia allà a casa i encara hi és. I a cap de poc temps ens el varen tornar. I abans, doncs, mira, sobretot a l'estiu i al començament de la guerra, allò que té el cafè Sirvianum, que és Sant Miquel, que allà, per suposat, hi havia ràdio, hi havia un altre veu a fora, al carrer, i des de casa el sentíem bastant, i sobretot a l'hora de les notícies, al començament de la guerra, la gent anava cap allà a escoltar la ràdio al carrer a veure què deien. Expliqui'm una miqueta la seva vida escolar, la seva experiència a l'escola. Mira, jo no em recordo quan em varen portar a escola. La primera vegada que hi vaig anar, sé que algunes vegades m'hi acompanyaven i plorava, això per suposat. Aquí, al carrer de Capçavila, que deia els Cagners, aquest, allà hi havia els baixos a l'escola de Pàrvols, anàvem nens i nenes, i al primer pis hi havia l'escola de les noies, perquè la escoles nacionals eren una aula de noies i una altra una aula de nois al carrer de Gès, de Cal Aguilar, que en deien, portava el senyor Saperes. Bé, llavors jo en tinc molt bon record, teníem una senyoreta, la senyoreta Trini, Falgueres, que no és la que va venir després, que ho confonen. Bé, i allà vaig aprendre, doncs, les primeres lletres, a confegir, a sumar, a restar. Sé que aquesta mestra doncs, ens reunia i ens explicava contes. Allà vaig aprendre a cantar les muntanyes del Canigó, aquestes cançons populars, poca cosa. I recordo que hi havia allà, més que recordar que hi havia el retrat o el quadre del rei, és quan va venir la República, que el dia següent que vam anar a l'escola ja no hi havia el quadre del rei, a cap de pocs dies també van treure el Sant Crist que hi havia. Que no sé si això pot interessar. La senyoreta aquesta després havia vingut anys més tard a veure'm a Barcelona, a Girona, i em va dir que hi havia anat la Utzil amb Rabat, allà a l'obra de l'Ajuntament, ha de treure el Sant Crist. Ella va dir, jo no l'hi vaig posar, ja sereu vosaltres que el treureu. El va treure, el van llençar allà, doncs, les escombraries, i ella el va recollir, el va fer restaurar, se l'en van portar a casa seva, que vivia a dispès aquí a Can Roma, aquí on hi ha l'estanc. I quan va marxar de Torelló se'n va emportar. I quan va ser gran ja, què em faré ja d'això? T'anirà a parar. Llavors jo ja era a Girona i va venir i me'l va portar a Girona. I llavors jo l'he tingut al capçal del llit fins ara, però també fas grans i dic, bueno, t'anirà a parar això. I l'he deixat a baix al despatx de la rectoria, perquè em sembla que ja, almenys, ja es durà a guardar. Sé que venia un mossèn, un capellà, que ens devia explicar coses doctrina o així, però com va venir la República, va deixar de venir també el capellà, i la República, la idea que en tinc jo, on va venir la República, la portaven les esquerres, i que eren de dretes. El meu pare era de la Lliga Regionalista, però era un home obert. I per tant, jo mai vaig sentir, tinc de dir la veritat, cap elogi del rei a casa. Però la República es mirava amb molta prevenció. I des de la meva visió de criatura i l'ambient que vivia, més aviat hi veies aquesta anar, la República anava contra l'Església. Sí. Després, l'any següent, o sigui, seria el curs 31-32, que ja varen obrir les escoles nacionals i graduades, allà els estudis nous que deien, i com ja he mencionat abans, a casa em paren fer anar a les escoles nacionals amb la mateixa senyoreta. Allà seia tot en català, fins i tot teníem un llibre, i llavors ja passàvem un llibre de lectura més aviat, era en català. I si escrivíem alguna cosa, tot això de la C trencada i tot això ho vaig aprendre allà.
6 anys devia tenir, eh? a 5 o 6 anys, per tant, ja es pot veure més o menys què podia aprendre. Però sé que el clima era molt bo. I recordo de molts, que naturalment ara són homes i dones grans, molts d'ells han mort, però me'n recordo encara, hi havia, no diria amistat, perquè aquella edat no es pot parlar d'amistat, però sí de jugar junts. Sí. Ara, llavors, quan ja em tocava anar al primer curs de les escoles, llavors vaig anar als germans maristes, el meu germà gran era Manlleu, les mans de la Salle, a l'intern, però hi havia el segon, que encara anava a les classes. És clar, fa que quan arribes al col·legi no et trobes sol, eh? Ets el germà de tal. Això t'ajuda, podríem dir, en certa manera, una mica les espatlles. Ara, llavors sí, va haver-hi un canvi, perquè llavors tot era en castellà. Tot l'hermano parlava en castellà, no sé si el sabia el català, però aquest recordo que parlava en castellà, el primer llibre que passàvem, que vàrem passar, era el Catón Moderno, que el vaig estrenar perquè normalment en aquella època jo no crec que hagués estrenat cap llibre d'estudi, llevat d'aquest, perquè passaven dels germans i resultava que les monges i els germans passaven els mateixos textos i quan la meva germana i doncs les monges deixaven un llibre, me'l passaven a mi, o sigui, això. I passàvem aquest llibre, el que té un materno, bé, molta normalitat, no recordo. Mira, per això del castellà, recordo que un dia l'hermano estàvem fent una còpia, em sembla, i va passar l'hermano i em va dir, lo terminaràs, esto? Jo li vaig dir, no. I ho va dir en el del costat, lo terminaràs? I li va dir, sí. I després, què volia dir? I l'altre va dir, no ho sé, jo tampoc. I havia dit, sí, vol dir com està. Com estava la cosa. Bé, llavors, això sí, l'ensenyament bàsic de llegir, d'escriure, les quatre regles, després vaig anar a la segona classe i recordo que pagàvem, a la primera classe pagàvem 6 rals i a la segona classe 2 pessetes, tercera 3, a la quarta 4, però després ho van anar a pujar una pesseta a cada classe. I se'm va semblar, qui sap què era. Vaig anar a la segona classe, després, normal, a la tercera classe. A la tercera classe ja ens donaven alguna classe la setmana i encara no sé si era tota cada setmana en català, poca cosa, Llavors, mira, per anar al sistema mètric, la regla de 3, l'interès i això. Normal, durant que anava a la tercera classe, hi va haver els fets del 6 d'octubre, I després a la quarta classe, jo hi vaig anar-hi, que tenia 8 anys, vaig fer 9, estàs en una edat molt més receptiva, tinc molt bon record de l'hermano que hi havia llavors, que després el varen assassinar, i aquest home ja tenia una altra pedagogia, ens feia fer treballs manuals, ens feia sortir a fora i a dibuixar, a fer dibuixos, experiments, de química, ens van ensenyar a fer pólvora, me'n recordo. I justament un dia es va calar foc a la classe, es havien fet experiments i es veu que a l'hora de netejar-ho tot, perquè feien llumanetes i coses d'aquestes, de l'hivern, i ho devien netejar, però no es van adonar que hi havia algunes guspires, ho van tirar a la caixa que hi havia les serradures, i això ho ficaven a sota la trima de l'hermano, i a mitjanit doncs, es van despertar els hermanos i van veure que sortia flamarades per la finestra d'una classe. I devia haver-hi el gran enrenou dels veïns, el van apagar, per sort, doncs es va cremar la taula
de l'Hermano i el quadre que hi havia per allà, i els llibres de l'Hermano es van socarrar, recordo, i hi havia els llibres de les respostes. La gramàtica i l'aritmètica, els problemes, l'Hermano tenia el llibre de les respostes, i llavors la qüestió era anar al sac on havien posat els llibres a veure si es trobaven. Es trobaven els llibres de les respostes, i me'n recordo que amb un company, sí, vàrem trobar el llibre de l'aritmètica, de les respostes, i jo crec que els primers dies anava molt bé, allò, però l'Hermano director se'n va entrar i ens el va fer tornar. Jo potser és l'època millor de l'escola, que aquests, a la quarta classe. I a l'hora del pati, a què jugaven? Jugava a futbol i a rescatar. Molt a rescatar. El pati dels hermanos estava dividit per classes. La primera classe tenien aquest tros, l'altra classe, aquesta altra. Doncs es jugava o futbol o rescatar. Jo ara que recordo... O bales també. I bé, i després allò que es tirava amb un plet a plet, em sembla. Això és les temporades, això, Hi havia la temporada que jugava bales, la temporada que jugava a plet, la temporada que jugava a d'això, a rescatar. El futbol era més general i en jugaven més els grans, els petits no jugaven tant. I quan arriba la guerra va anar a l'escola unificada? Sí, va anar per força, Primer vàrem anar els nois als estudis nous, les noies a Can Cònsol, i els pàrvols anaven als locals de les monges. El local dels germans de les escoles cristianes, no, de moment no hi va haver-hi escola. Més tard, quan varen començar les escoles de la Generalitat, llavors les varen ubicar allà. Però aquí als estudis nous hi vam anar poc temps, potser un parell de mesos, no crec que hi anéssim més, perquè llavors va venir l'escola unificada, l'escola mixta, que, esclar, hi havia una certa prevenció en aquell temps, sobretot els que havíem anat als hermanos o les hermanes, barrejar els nois i noies, I sé que el diumenge varen, el Sirviano, varen convocar els pares dels alumnes per explicar-los tot el que era l'escola mixta i la pedagogia que suposava, si hi va anar-hi la meva mare, el pare no, aquestes coses d'aquell no, temps de la guerra, sobretot al principi, no hi anava, no, perquè no estava bastant significat i no convenia que sortir passa, i que sé que va tornar la meva mare una mica pesarada, certament, perquè hi hagués aquest canvi. I llavors es varen dividir el baral de dalt, el baral de baix. Els del baral de dalt varen anar a Can Cònsol, i en tinc molt bon record, I després de gran, quan ja has pensat una mica, crec que va ser, no diré molt positiu, però que va ser positiu. Primerament, vàrem ensopegar una mestra que valia molt, d'Arbúcies, doña Carmen Masferrer, una dona que valia molt, que no va fer mai diferències entre els que veníem de l'escola pública i els que veníem de l'escola privada, mai. Una dona, una pedagoga, diríem, sí que allà... També els llibres eren en castellà, però fèiem alguna classe en català. Potser vam aprendre una mica més llavors el català. Sé que amb aquesta mestra vaig agafar afició a llegir en català, per exemple, en Ruïra. Sé que ell ens llegia molts trossos d'en Ruïra, les Mànegues Marines i tot allò. I això que deia que no feia diferència, era molt respectuosa. Recordo que una vegada un dels nois, doncs, no sé si va sortir el tema de Déu i es va aixecar a protestar, Déu no existeix, i la mestra va dir, mira, aquí ja hem de respectar els que creuen i els que no creuen. Per tant, aquests temes aquí no han d'entrar. Però molt, amb això, molt, molt equilibrada, era molt equilibrada. I diu una altra cosa, i és que, esclar, abans veies el poble molt dividit entre dretes i esquerres.
les famílies que eren de dretes eren els que anaven a missa, que anàvem els hermanos o les monges, i que després anaven a l'escola, els carlins anaven als carlins, els de la Lliga anaven al d'això, al centre de la Lliga, però era molt separat fins i tot dels cafès. I, és clar, admiraves els nois i noies que anaven a l'escola, a les escoles públiques, amb una certa prevenció, com ells ens hi devien mirar a nosaltres. I, en canvi, quan vàrem anar junts, em vas adonar, oh, caram, que hi havia nois i noies, doncs, molt bons companys, i ara això que diem dels valors, doncs, nois amb un esperit de servei i sincers, i d'ajuda. Això sé que em va fer obrir molt els ulls. I tenies amics, doncs, ja no hi havia diferències. Tenies amics de tota mena. Allà vàrem, a cap d'un temps, no sé quant temps hi va anar-hi, Can Cònsol devia ser un any i mig, una cosa així, i llavors crec que els de Can Cònsol, que devia tenir influència, varen urgir que es tragués l'escola i ens varen fer tornar altra vegada a baix, a les escoles nacionals, els estudis nous que ho deien, però llavors ja varen obrir les escoles de la Generalitat, els germans maristes. Però allà hi vaig anar-hi poc temps perquè ja, sent aquí a Can Cònsol, vaig començar a estudiar el batxillerat. Aquesta mestra, juntament amb un alt, amb dues més mestres, que valien molt, varen començar de... quatre o cinc devien ser, de demanar a casa nostra a veure si volien això, que comencéssim el batxillerat. I sé que anàvem a classes particulars a casa seva i vaig fer, durant aquell temps, vaig fer l'ingrés, és el primer i segon curs, i més tard el tercer, ens anàvem a examinar a Granollers. I per això, al tornar als estudis nous, sé que anàvem amb un mestre i em va dir, tu, val més que tornis amb la senyoreta Carme, o doña Carmen, perquè és la que us encarrila amb aquests estudis. I a cap de poc temps ja això d'anar a estudis va haver acabat. I, per exemple, en l'escola durant la guerra, sí, es feien cantar cançons com la Internacional o... Sí. A l'escola, normalment, no. Almenys aquí, el d'això, aquí a Can Cònsol. Però va venir un moment, no sé què havíem de fer, que sí, vàrem haver de prendre l'Internacional. I va venir una altra senyoreta, no va ser ni cap mestre ni cap mestressa, d'allà, una senyoreta del col·legi aquest de baix, que diríem, era que fins a prendre l'Internacional. I recordo que jo era petit, és clar, i allà a casa trastejant anava cantant Arriba Parias de la Tierra, i el meu pare em va sentir, va brillar, dius, aquesta cançó aquí a casa no es canta. I tot això té relació, vaja, jo ho relaciono perquè després va venir la guerra i esclar, llavors les coses, els himnes varen canviar, i cantava el Cara al Sol i el Dios per la Pàtria i el Rei, i recordo que un dia també trastejant per allà a casa, doncs que estava cantant Por Dios per la Pàtria i el Rei, i va venir el pare i em va dir, aquesta cançó aquí a casa no es canta. I l'ambient que vivies. I s'acaba la guerra i continua estudiant. Sí, bé, després de la guerra, llavors, esclar, la cosa va quedar molt penjada. I el que varen fer aquí a Torelló és organitzar unes guarderies, que deien. Els mestres, esclar, quedaven penjats. I voluntàriament, esclar, que els retribuïen. Jo això més o menys ho sé, perquè llavors el pare va ser de l'Ajuntament i era el regidor de Cultura. I perquè els nanos no corressin pel carrer, doncs es van organitzar aquestes guarderies. I es pagava, no sé si pagaven 10 rals al mes, i així es podia retribuir els mestres. I fins a d'això, fins a acabar el curs, fins al juny, vaig anar als hermanos, llavors els nois anaven als hermanos i les noies anaven. Bueno, això no podré dir, sé que jo vaig anar als hermanos i vine.
però no com a hermanos, sinó com una escola que organitzava l'Ajuntament perquè nosaltres no anéssim pel carrer. Sí, s'estudiava, però no amb aquell ritme que havies estudiat abans. I el curs següent sí, perquè, doncs, mira, a casa ja hi havia anat el meu germà gran, em van portar a Manlleu, i l'altra part també ens devien haver de posar una mica to en els nanos, que havia passat la guerra i tot havia quedat una mica desmarxat. O sigui, d'aquí a Torelló érem 14, que anàvem, vàrem anar als interns, 12 d'interns i dos que venien a mitja pensió, els germans de Manlleu. O sigui, érem una colla. I allà vam tornar a repetir altra vegada doncs, tot l'ensenyament bàsic. O sigui, l'ensenyament bàsic jo el vaig repetir 3 vegades amb els germans maristes, amb les escoles nacionals i després el temps que vaig anar, no vaig anar massa temps, els germans de la Salle de Manlleu. Ara, sí, allà hi havia una disciplina molt sèria, allà t'hi estudiar, i el fet de ser-hi intern, esclar, era estudiar o jugar al pati per poques estones, allà t'hem estudiar seriosament, si no sigui, me'n recordo. Tornem enrere, després reprendrem aquest tema. Sí. Als anys 30, als anys de la República, sí. Un diumenge, què feia un diumenge? Un diumenge, doncs mira, llevàvem, anàvem a missa, normalment ofici, quan era més petit recordo que anàvem amb el meu pare, després amb els germans, i després tots plegats anàvem a missa. I després jo tenia una tia a l'altra banda del pont, que era viuda, i tenia una neboda que feia companyia, cosina nostra, i ens solíem trobar sempre allà, teníem un jardí, a jugar allà. I a la tarda, de petits, recordo poc, ben dinat de seguida, solíem anar a Can Tresserra, a Can Llamp, que deien, al carrer de Sant Bartomeu, i allà feien putxinel·les o teatre, coses d'aquestes. I llavors anàvem a Doctrina, això sí, Doctrina, acabada Doctrina, marxàvem. Jo havia sigut de l'escolania, érem 5 o 6, que anàvem a cantar pel mes de Maria cada dia, pel mes de maig, el mes de Sant Acor, que era el juny, cada dia anàvem a cantar a l'església i anàvem a solfa després de les classes del matí dels hermanos, anàvem a casa de mossèn Brugueroles, que era l'organista, i allà ens ensenyaven a solfa i apreníem les cançons. Bé, llavors doncs, anàvem a Doctrina i això pel mes de maig, anàvem les noies, pel mes de juny ens quedàvem a la funció de la tarda per cantar, i si no era així, mira, o passeig vols de casa o molt sovint doncs allà a l'escola dominical, que era que més tard va ser el centre parroquial, allà que feien cine mut, per suposat. Alguna vegada anàvem al Serviano, que també feien cine mut. Hi havia un senyor que tocava el piano mentrestant, durava, i suposo que s'inspirava en les escenes, tocava més fort o més fluix. I llavors ens tornàvem a trobar a casa aquesta meva tia perquè era viuda i allà, mira, o jugàvem els petits fins a l'hora de sopar cap a casa. A l'estiu solíem sortir a passeig, però, esclar, en l'edat que tenia jo anaves més amb la família que no pas amb els companys. I a l'escola dominical què més hi feien? Teatre. L'escola dominical, bàsicament, hi havia aquest cine que després el van tancar perquè em fa la feta que s'hi devien arruïnar, i teatre sí, amb molta freqüència, i com que això ho vivies a casa a través dels meus germans, els meus germans hi sortia, jo hi havia sortit algunes vegades, i era la nostra diversió. El Serviano, com dic, hi anàvem molt poc, jo recordo haver-hi anat per Carnaval, per exemple, això sí, i el primer era pel·lícula, com van començar el cine sonor,
La primera pel·lícula que vaig veure va ser El Serbiano, el dia de Cap d'Any, que feien El Signo de la Cruz. Això, que bé. El Serbiano no hi anava massa. I tenia alguna altra afició del tipus anar a pescar? Anar a pescar, sí. Anar a pescar a casa. Tot això ho havia heretat de casa, eh? Quan venia el bon temps, sobretot per les vacances, sí, quasi bé, no diré cada dia, però gairebé cada dia, doncs, anàvem a pescar a la bardissa gran, que deien. I això, per exemple, quan va venir la guerra, en ple estiu, i llavors sí, llavors quasi bé cada dia, per distreure'ns, i perquè després que el que pescàvem, llavors ens sopàvem, o sigui, per les dues coses, Però això sí, anar a pescar havíem anat molt. Sempre, normalment sempre era la bardissa gran. Hi havia la bardissa xica i la bardissa gran. I a l'estiu ens anàvem a fallar. Jo era petit i anàvem a les platges de les dones, perquè érem petits, els homes anaven a la platja dels homes, a la Coromina. I aquesta, la de les dones, era a la bardissa petita xica que deien, bon que donava cap a Conclell, recordo una vegada, quasi m'hi aneu, sort que em van venir a buscar, i no hi vaig tornar-hi més. Hi ha alguna altra afició, anar en bicicleta, jugar a futbol? Jugar a futbol no havia fet gaire, Més aviat, anar en bicicleta poc, perquè llavors es llogaven les bicicletes a Can Cavalleria, em sembla que era un ral per quart, I, esclar, això també limitava molt. Jugava... Nosaltres anàvem molt... El nostre pare no volia que juguéssim al carrer. Això li agradava. No li agradava. Que no passaven gaires cotxes, De matí i a les 12 jugàvem pel carrer, doncs una dona ja cridava, nanos, porteus a que baixen pous. Que va ser l'únic cotxe que devia passar llavors. Però el meu pare no volia que anéssim. I, en canvi, anàvem a Can Tresserra, a Can Llamp, que tenia un honor gran. I allà ens hi trobàvem els nanos del carrer. I allà jugàvem molt a croquet. I fèiem comèdies, també. O sigui, els diumenges a la tarda, sobretot en temps de la guerra, fèiem comèdies, aquells cants rítmics que cantàvem i que fèiem a l'escola. El que fèiem a l'escola, després ho repetíem per iniciativa pròpia, i ens semblava que llavors nosaltres ja teníem un sentit de responsabilitat. Expliqui'm una miqueta com era la vida del carrer Sant Bartomeu. La vida del carrer Sant Bartomeu, jo diria que era una vida molt... Hi havia la meitat, no? Ara és molt... La meitat cap al carrer de Sant Miquel estaven molt agrupats. La meitat cap al carrer Nou, diríem, també estaven molt agrupats. Però en certes ocasions, per exemple, quan venien les festes del carrer Xis, llavors ens uníem tots. I quan ens varen fer més grans, llavors hi havia més unió entre uns i altres. Els nanos, sobretot, se centrava molt en les festes del carrer. Mira, en aquell temps, si recordo, això era... Immediatament després de la guerra hi havia el carrer Sant Bartomeu 33 criatures. Perquè aquell dia es donava berenar a tots els nanos. Llavors, esclar, jo ja tenia 12 o 13 anys i ja remenava una mica les ceres. Però, clar, et coneixies i ens coneixien a tots. Si en feies alguna, esclar, ja ho diré a la teva mare. Això, que també et controlava una mica. Però hi havia molt bona relació. Jo crec que hi havia molt bona relació. Un carrer curt i estret, i per tant la gent es relacionava molt fàcilment. Parlem d'alguns esdeveniments així històrics. L'arribada de la Segona República, com la recorda? Sí, jo recordo, jo he dit abans, doncs un dia al vespre sortia el balcó, que vam dir, es va proclamar la República, i que van passar una colla d'homes, potser també una dona, amb una bandera, que és la granja de baix, amb el color canviat. És la primera impressió, la primera impressió que en tinc de la República. Amb alguns quants moris,
mori aquest, mori aquest altre. Que sé que el meu pare va dir, no us fieu mai de ningú que cridi mori, sigui qui sigui. Sigui mori en Franco, mori el rei o mori en Cambó. Això, el seu pare, això ens ho havia inculcat molt. I llavors, això, l'anar a l'escola i ja no hi havia el d'això, el quadre del rei, cap d'uns quants dies no hi havia el Sant Crist, i més aviat, jo el que recordo més, són aquests fets puntuals que feien referència amb la religió. Per exemple, quan varen suprimir les processons. La primera processó que van suprimir va ser la de Setmana Santa, del Dijous Sant. Abans, si sortirà, si no sortirà, no va sortir. En canvi, la que feien per la primera comunió, que els nanos i nanos que havien fet la primera comunió, a la tarda feien una processó que ja va sortir i deien, esclar, és que aquí hi ha algun nen i nen o nena que són fills d'aquests d'esquerra i també els agrada que surtin, però no en va sortir cap més. Havien començat a sortir, a arribar als reis, això es va suprimir. Per altra part, llavors, dies així com el Dijous Sant, llavors s'omplia l'església de gom a gom, sempre hi havia doncs, la reacció contrària. Recordo molt el fet que quan varen treure la imatge del Sagrat Cor de l'Ajuntament, clar, és normal que allà a la sala de sessions de l'Ajuntament no hi hagués una imatge del Sagrat Cor. També era la forma de fer-ho. I també hi va haver-hi doncs, la reacció dels actes de desgreuge a l'Església. Això ho recordo. Recordo també el fet que de seguida ja es va començar de dir escampada que si haurien de marxar els germanos o les germanes. I això sí, recordo que la meva mare amb una altra dona d'allà al carrer varen passar pel carrer a buscar signatures per les cases si volien que es quedessin els germans o les germanes, que de fet es van quedar fins que va venir la guerra. Aquests fets sí que ho recordo, perquè, esclar, eren els que potser et frapaven més i se'n parlaven més. I a casa seva com es vivia això? En casa érem cristians, catòlics, de dretes, no eren d'aquella gent de ser tot el dia a missa, això no. A casa no rosava el rosari. Quan senties que et deien que caia, s'ha de rosar el rosari, que no rosava el rosari. Perquè jo suposo perquè tot el dia doncs el meu pare estava ocupat i la meva mare també. Però érem gent d'església, considerats d'església, i sé això sí, recordo que en ocasions d'aquestes, el pare, doncs, això és un disbarat. Això hauríem de mirar més, d'ajudar a comprendre la gent i no fer les coses així estan avançagades i d'una manera així violenta, perquè es anaven polaritzant els dos sectors de dretes i esquerres. Això sí. I se'n recorda, per exemple, de la visita del president Macià a Torelló? Una mica també, no sé quin any, devia ser l'any 32. 32. 32, devia ser. Sé que recordem allà al balcó de casa, perquè allà al carrer de Sant Bartomeu hi passava tot, doncs que Sant Miquel, que era Sant Bartomeu, dues vies, i el varen anar a rebre allà a la bomba, que deien, allà a la mitja galta, per allà. I això sí, vam estar quasi bé tot, no diré tot el matí, ni molt menys, però sí, més d'una hora, allà al balcó mirant quan anaven passant els grups que anaven a rebre en Macià, perquè devia venir grups de diversos llocs, no només d'aquí Torelló. I al baixar, llavors va baixar la comitiva, en Macià anava amb un cotxe descobert, i al costat hi tenia l'alcalde de llavors, que eren Sorribes, aquest pla que li deien, que era d'esquerra, per suposat, i que varen passar per allà davant de casa. I quan va haver passat per allà davant de casa, en Macià es va girar i va saludar el meu pare, que era allà al balcó.
Sí, és cert. Esclar, però li va venir una mica de nou, perquè no era del partit. I, però llavors, com que aquest pla, esclar, hi havia molta relació, eren del carrer, era un torner també, esclar, el pare va dir que, dius que li ha dit aquest també és nacionalista, però és de l'altra banda. Per això llavors, va. I sé, recordo després també que vàrem anar amb el pare aquí a la placeta de missa, que Macià va fer un discurs. Ara, no sé, tenia una veu, quasi no se'l sentia, llavors no hi havia, altaveus, sinó almenys, però esclar, era ple de gent. I, és el que tinc, m'ha quedat a la memòria d'aquella visita de Macià. Després, més tard, l'any següent, devia ser, va venir en Ventura Gassol. I en Ventura Gassol ja me'n recordo una mica més, perquè va ser quan va venir a inaugurar la biblioteca de la Caixa de Pensions i va venir el fundador, Moragues i Barret, vàrem fer un concert primer d'aquí davant de la Casa de la Vila, que no hi havien d'això. No hi havien Ventura Gassol, no havia arribat, però va arribar més tard, llavors en van anar a beneir. Van anar a beneir, el rector va anar a beneir la biblioteca de la Caixa de Pensions, i això ho sé per les fotografies i per el que deien. Però en aquest concert que dic, sí que hi vaig ser-hi, i en Gassol vaig veure també arribar. Després jo devia tenir 7 anys, potser. Dels fets d'octubre, del 34? Del fet del 34, és clar, naturalment me'n recordo més. Jo recordo que va venir una treballadora que té de casa, que aquells tenien la ràdio, va venir al vespre, havia de ser un divendres, un dissabte, dient, en Companys ha proclamat l'estat català. I va ser que el pare, la reacció va ser aquesta, quin disbarat. Què passarà? El diumenge van explicar que el diumenge al dematí, llavors a l'església no sé què feien, alguns actes, algun tríduo, alguna novena, hi havia un frare i que havien, alhora que és la missa primera, que el frare havia anat cap a l'església, doncs havia trobat algú que ho havia escandalitzat per al carrer, o així. I que em varen detenir un grup d'homes d'aquí Torelló. Crec que els varen portar al local de l'Aurora. El local de l'Aurora era el local que hi havia a la plaça Nova, allà on més tard hi va haver-hi. Però ara, últimament, hi havia el CAP. Era el sindicat. El sindicat del CNT, devia ser, suposo. Els varen portar allà, no sé fins quan els hi varen tenir. Els varen deixar anar a tots. De seguida ja varen donar la notícia de que, doncs, en Companys, doncs, l'havien detingut, que en Francàs s'havia escapat per una de les clavegueres de Barcelona, coses d'aquestes. I això ho solia portar el DIC. El DIC era un setmanari que sortia. No és que a casa hi estiguessin subscrits, però de tant en tant el meu pare ho comprava. I, bueno, sí, hi va haver-hi allò, diria, això, el fort va ser el diumenge, però quan els militars es varen fer amb el govern, vaja, la Generalitat va quedar dissolta, el dilluns, bueno, sí, van començar a dir si vindrien els militars, i llavors van anar uns quants homes, van anar a la via del tren, aquí als Tres Ponts, per allà a Puigmacó, a tirar els reials a baix, al riu, perquè així no poguessin arribar. I el dilluns va ser, això de vist, potser era el dilluns, perquè aquí a Torelló es van mantenir, crec, bastant, fins a l'última hora. El dimarts, això se la devien veure ja perduda, i el dimarts del dematí va ser un dia molt tranquil. El pare sí que vàrem sortir, però allà al final és allà on hi ha les escoles de Fortià Solà, vam sortir, vam trobar algun altre home allà, raonant, com silenci, no, vaja silenci. El poble no es va treballar, però hi havia una certa expectativa. I el dimarts, em sembla que el dimarts,
Sí, allà ben dinat. Vam començar a veure el carrer, però darrere a casa dona el Puig de Sant Feliu. Vam començar a veure moviment a dalt del Puig de Sant Feliu. I que apuntaven, mirant amb les orelleres de llarga vista, dues metralladores que apuntaven al poble. I això ja... Mira, és seriós. I llavors pues, va començar a dir al carrer és que han arribat al tercio, que deien. El tercio. Per mi que es feia era tancar la porta de baix, l'entrada, pel que pogués passar. I llavors varen entrar també pel cantó de la via, si se'n recordo, i allà d'això, aquí al firal, hi havia un capellà i un altre... i un home que sortien cada dia passeig per aquell cantó, doncs, varen disparar i varen ferir de mort en aquest home. Jo sí, recordo això, sí, veure que em portaven amb una llitera per allà als quatre cantons, aquell home cap allà al costat, i varen ferir-ne un altre, però devia ser lleu, que aquest home va morir a cap d'un parell, o cap d'un parell de dies o així. I llavors, bé, dues coses, llavors varen fer un bàndol, que dient que tots els que tinguessin armes a casa seva les portessin a deixar, les portessin a l'Ajuntament. El meu pare havia anat a caçar i tenia una arma i les va portar a l'Ajuntament, les feien tirar allà amb un pilot, això. I després van anar per algunes cases a buscar homes perquè anessin a posar els reials de la via del tren. Aquestes dues coses. I llavors ja va haver-hi tranquil·litat. Llavors es va canviar l'Ajuntament, va posar un govern de dretes, diríem. Va ser un... Es va acabar, almenys per la impressió que jo guardo amb certa naturalitat. Van tornar a venir la pau. I van agafar algunes persones presoneres? Sí, sí, és veritat. Van agafar uns quants, no sé quants, però entre ells sé que hi havia en Jaume Rutxes, que era un dels que portava moviment, i els van tancar a la presó, sí. No sé si gaires, no crec que fossin gaires, però d'aquest en Rutxes me'n recordo més perquè era capdavanter, però que després sé que el meu pare va intervenir, que poguessin alliberar. No sé si els van alliberar tots, això no, però concretament en Rutxes sí i amb algun altre. A l'any 36? Sí. Abans de les eleccions, sí. quin ambient hi ha al poble? Quan es comencen a preparar les eleccions? Mira, hi ha altra vegada... Comencen a haver-hi mítings? Sí, altra vegada es torna, diguéssim, desvetllar. Potser això sempre es mantenia en su mort, però es torna a desvetllar aquesta... Aquestes tensions entre esquerres i dretes s'aproximen les eleccions i de les coses, clar, a casa es vivia això, perquè per era de la Lliga, que figurava en la candidatura de la Lliga, encara que bastant en avall. I recordo quan sortíem d'estudi, doncs sempre... Els últims dies era anar a mirar a veure quins cartells nous han posat en propaganda electoral. Si han posat aquest, ui, aquest l'han posat a sobre de l'altre, que això no es pot fer. Coses d'aquestes. Però sobretot recordo un míting que hi va haver-hi el Sirviano de la Lliga i que des de casa, allà al mig carrer de Sant Bartomeu, des de casa sentíem els xiulets i els crits que es feien. Suposat el pare hi era i explicava que va parlar el primer, i em sembla que el varen deixar parlar el primer, o a mig ja va sortir algun, que això, protestar, i va, ja no, es va començar a xiulets i crits, ja dic que de tal manera que des de casa se sentia i va perdre, suspendre. Això encenien més els ànims. I les eleccions aquelles, esclar, es varen viure amb molta tensió, per més que ja es preveia, jo dic, de petit, ja esclar, senties els comentaris a casa, que les dretes ho tindrien molt difícil, perquè sabia
les esquerres havien unit el Front Popular, havien fet el Front Popular, i en canvi les dretes no havien sigut capaces d'unir-se. Ja es veia que això anava bé. Així anava a favor de les esquerres. I detalls com el tancament de l'Orfeo Sirvianum just abans de les eleccions? Que no es poguessin fer el míting aquest, vols dir? No, de l'Orfeo Sirvianum. Ah, l'Orfeo Sirvianum. Es va dissoldre. Es va dissoldre, però... El desembre del 35... Sí, més o menys. Però sí, això no podré dir massa cosa, tot i que ja dic que el pare era vicepresident de l'Orfeo Vieira. Però sí que allà dintre hi havia el coro de l'Argelagués, de Cal Argelagués, que era allà que era de Sant Josep, em sembla que era, sí, el carrer de Sant Josep. Esclar, era un coro d'esquerra. L'Orfeo Sirvianum més aviat es considerava de dretes, no? Perquè hi havia gent també, sobretot homes de diverses procedències, però el dirigia mossèn Brugroles, un capellà. I crec, i ara això ho dic, crec, que volien cantar algunes cançons que el capellà no li devien anar prou bé, i van començar a venir les desavenències entre els mateixos cantaires. Per altra part, crec que ja estava en una situació de baixa forma, i ho varen dissoldre, sí. Que el president llavors era en Prat de la Caixa, Prat Cotrel, el que li deien. I, per exemple, el diari La Veu del Ter? Sí, per suposat que a casa arribava sempre La Veu del Ter. La Veu del Ter va sortir, devia fins allà l'any 35, finals del 35... Però també, segons llavors jo he sentit explicar, ja estava en un moment baix, perquè els que ho portaven, doncs ja un havia, hi havia d'això, en Vergés, no em recordo com se deia. L'Agustí Vergés, no sé mateix. Aquest crec que va anar a passar a Barcelona, i després hi havia algun altre, i va anar davallant. I va sortir el Torelló. Torelló sortia, gestava, no era que fos un setmanari oficial de l'escola dominical, però sí que es gestava allà. Per tant, es considerava més aviat de dretes. I quan va sortir el Torelló, la Veu del Ter, van publicar alguns articles molt durs contra el Torelló. Però van deixar de sortir a La Veu del Ter. Semblaria que, en certa manera, els hi va anar bé que sortís el Torelló, perquè ja anava de baix. El Torelló va ser... Digues. O no era una mostra més de l'atenció, potser que es vivia entre... Que hi havia, això mateix, sí. El Torelló doncs, va anar sortint fins al començament de la guerra. Recordo que una vegada va sortir amb la pàgina de Davant en Blanc, perquè hi havia la censura, no sé de què devia parlar, però la pàgina, l'editorial, la solia fer sempre un capellà d'aquí a Torelló, el doctor Tresserra, que vivia a Barcelona, un home molt intel·ligent, i no sé què, de què devia tractar, i ho varen censurar, i en lloc de posar-hi un altre, substituir-ho per un altre escrit, ho van deixar en blanc, perquè la gent s'adongués que hi havia la censura. O sigui, eren fets d'aquests que anaven creant tota aquesta tensió en el poble, com devia passar en la majoria dels pobles. I, per exemple, el doctor Gotze el coneixia? El doctor Gotze coneixia ser de vista, Era un home, doncs, se'l considerava un home molt intel·ligent. Era anglès, em sembla, almenys parlava d'anglès, donava classes d'anglès i donava classes de català. I crec que tenia molt èxit a les classes de català. Això sí. Però era un home que havia vingut de fora, era fotògraf, però no se'n sabia massa, vist des de... del que es parlava a casa,
massa el per què era Torelló. I llavors se'l mirava amb una certa prevenció. Seria un cas molt diferent, Un cas molt diferent seria el d'en Pallarols, que també va caure aquí a Torelló, 2 o 3 anys abans de la guerra, feia de recater a Barcelona, anava i venia cada dia, no crec que tingués massa clients, però també era d'aquells homes que, una mica misteriós. Per què? Perquè són molt diferents l'un de l'altre. I comença la guerra? I vostè com se n'assabenta que comença la guerra? Mira, era un dissabte, i a casa treballàvem i nosaltres a casa estàvem molt ficats també en el taller i quan anàvem a estudi doncs sempre remenàvem els pals, els trepanes, donava feina. I va venir en Pere, no, en Lluís Danés, que feia de corredor al banc que hi havia a la plaça Vella, i sé que va venir allà i va dir s'han sublevat els militars del Marroc. La primera notícia. Què passarà? Havia de venir el bisbe aquella tarda, i sé que va dir, ell, aquest xicot, feia de sagristà, el bisbe no vindrà, i es va estar pendents perquè... I al vespre ja per ràdio, sé que algú que va venir allà a casa va dir el general Godet, sembla que era el general Godet o Batet. Batet. El Godet era el 6 d'octubre. Aquest és el que va guanyar. Doncs. S'ha rendit. És clar, un suspens. A veure, com se... el diumenge va transcorrer amb una normalitat pendents de la ràdio, que anaven donant música, això sí, música, perquè s'estava... no hi havia qui pogués prendre les decisions, es veu. Bé, llavors ja el dilluns ja es va començar a dir que sí, mira, que s'havien obert els quartels i havien... dels anarquistes, dels de la CNT i de la FAI, havien entrat als quartels i havien anat a agafar les armes, i havia sortit al carrer amb les armes. I sé que el dilluns al matí, ja varen dir-se que la mare va anar a comprar el pa, i quan va tornar va dir, unes dones han dit que a Barcelona havien calat foc a la cripta de la Sagrada Família. Llavors es va anar a veure cap on podia anar la cosa. El pare va trobar en Rabat, que era el consell de l'home que estava més al corrent del que passava al poble, els càrrec i pels anys que feia, i em van parlar una mica i en Rabat li va dir, mira, aquí els han donat les claus de l'Eglésia, que treguin les cadires i els confessionaris ho cremin aquí de fora i que ja es vegi que s'ha fet foc i així se salvarem l'Eglésia. O sigui, això des de l'Ajuntament. Però el mateix vespre hi van entrar-hi doncs els de la CNT i la FAI, el que fos, ja van començar a treure doncs, els sants i tirar els altars per terra. Això va ser... Doncs, sí, això devia ser el dilluns al vespre i llavors tota la setmana. Sé que anàvem a Can Tresserra, que es veia quan passaven cap al final, a veure, han tret, es veia el cap de Sant Ant, d'aquella imatge d'això, es creava tota una situació. I llavors van anar a buscar els capellans que hi havia per aquí, uns quants, per suposo els més joves, i els van dir, què feu aquí? Recorda molts detalls que són molt interessants. Potser és no, perquè això que estàs a l'edat més receptiva. I això potser et queden més. I després també hi fa molt, jo crec que hi fa molt l'entorn familiar on vius. Si jo hagués sigut fill únic o el gran de la casa, dels germans, ja segurament seria diferent. No hauria rebut el que... És clar, venien els germans i parlaven a casa, explicaven si ha passat això, si han dit això o altre, i tu, doncs, ho anaves agafant. Si m'estava explicant dels primers dies, de quan es comencen a cremar l'església. Després varen cremar l'església, els sants, els retaules de l'església
del Carme, que era de les monges, que és allà on ara hi ha la caixa d'estalvis, hi havia... s'estava una mica pendent de veure ja Roca Barbera, no ho tocaran. Això, Roca Barbera, és una cosa sagrada pel poble, no, ja no és... Però sí que cap de... Varen dir, cap d'una setmana, poc més, varen venir uns de fora, i varen treure la mar de l'imatge i totes les imatges, vaja, ho varen cremar. Per sort, els edificis aquí a Torelló es varen mantenir. Això em sembla que sí que va ser un gran què, perquè després no hi va haver-hi el treball de restauració i perquè després també van fer el seu servei, la seva manera. I recorda si la gent del comitè passava, va venir mai a casa seva a buscar, recitar imatges o alguna altra... A veure, recordo que devia ser el dia 25 o 26 de juliol que havíem sortit amb el meu pare i la meva germana donar el vol, perquè, esclar, quedar-se a casa tot el dia. I quan vàrem arribar a casa, un dels meus germans diu: estan fent un registre a casa. Han vingut a fer un registre. Bueno, el dia abans havien anat a Can Tresserra, a Can Llamp, que deien. Van fer un registre allà. Esclar, de seguida el pare hi va anar-hi allà i va trobar tres o quatre homes, anava mirant, la meva mare l'estava acompanyant, les caixes, ja es feia una estona que es veu que eren per allà. I quan varen arribar a l'escriptori que dèiem, una habitació petita que tenia el meu pare allà, que tenia l'escriptori, el meu pare els va dir: «Viteu, aquí, en aquest calaix, hi trobarem uns balins». Perquè ells el que volien eren armes. «Hi trobarem uns balins». I són uns balins de quan jo era jove que anava a caçar. Tenia l'arma, esclar, ells de seguida ells van estar, i l'arma on és? L'arma la vaig donar el 6 d'octubre, quan varen dir que s'havien de presentar totes les armes. Però aquests balins els vaig guardar, per dir, és un record. Es van aturar i, molt bé, està bé, es van portar els balins i d'aquí una estona veniu al comitè, que el comitè llavors era a l'escola dominical a la plaça Nova. Els primers mesos, parell de mesos devia ser, es van situar allà. Diu: no vingueu amb nosaltres perquè ara donaria l'impressió que us portem detingut. Veniu d'aquí una estona, pare se m'anà al Miguel, comitè, nosaltres es van, per suposat que a casa, ens van posar res al rosari, i esclar, l'estona era llarga, es feia llarga, però va tornar. L'estona, no sé què, va tornar i, esclar, m'han dit que tornarien, demà tornaran a fer un altre registre, i m'han dit: si us trobem cap arma, us portarem al final i us fotarem tres trets al cap. Clar. Això... A tots ens va quedar, però sobretot el pare i la mare. Suposo que ells no devien dormir aquella nit i l'endemà, escolta, tots revisar des de baix fins a les golfes a casa, però esclar, era una casa, hi havia el taller, moltes coses. I per altra part, a casa, recordava, hasta jo era petit, recordàvem que hi havia una pistola vella, rovellada, que la teníem per allà, perquè també a casa doncs de vegades fèiem comèdia i això, i estava allò. Tots ho recordàvem i, esclar, es tractava, veu si la trobàvem, perquè no ens la trobessin quan vinguessin a fer el registre. Però el pare em regirà tota la casa. Després el pare tenia, diu, que no vinguin a tirar alguna arma o una pistola per les finestres que donaven a baix al carrer, i per tant tancar-ho tot el que donava al carrer, però ara em regirà, me'n recordo, de tal a baix, i no trobar absolutament res. Fins que el meu germà gran diu: em sembla, ara em recordo, que a l'escola varen fer una comèdia, es necessitava una pistola, i jo la vaig portar. I no la devia tornar.
Però sempre, bueno, llavors, esclar, a la tarda esperar que vinguessin i no van venir. Ja no van venir. Fins l'any 38, em sembla que era, ja als finals de la guerra, quan es parlava de la quinta columna i això, van venir la policia i a fer un altre registre i llavors van cridar, declarar un treballador i una treballadora també. No va passar d'aquí. I van col·lectivitzar el taller de casa? Els torners es van col·lectivitzar, però no com, per exemple, els paletes i els fusters. Els fusters van haver de portar la maquinària aquí a l'escola dominical. Llavors, el comitè va passar al Pere Balmes, en casa coberta. Llavors, allà, primer hi va haver-hi poc temps el cosidor de les dones que feien camises per soldats del front, però després hi van portar-hi els fusters, tots treballaven allà. Els paletes no sé on es van concentrar. En canvi, els torners continuaven treballant, cada un a casa seva, però sí que feien uns productes comuns. I el primer que varen fer, i devia ser quasi l'únic, perquè és que, clar, es va estar un temps que no es treballava, de què es menjava. Recordo que a casa hi havia uns oncles que estaven a Barcelona que varen venir i els varen donar una medalla del meu bateig i algunes altres coses que tenien en ells, així, que s'ho portessin i ho poguessin vendre per tenir algun diner, perquè no entrava ni cinc a casa. Bé, doncs se'ls va acudir, els torners, hi havia un tal Quadres, que era d'Esquerra Republicana, que vivia a la plaça Nova, que era torner, i algun altre, i el meu pare, van cridar, es van reunir, a veure ja què podríem fer. I per altra banda, tots volien retenir la maquinària a casa seva. I doncs, se'ls va acudir, no sé com, de fer uns canons, de posar-hi fil i agulles per donar o enviar als soldats del front. I bé, aquesta idea la varen pensar, més o menys, i llavors sé que aquest Enquadres, el meu pare i un altre, varen anar a Barcelona, no sé on devien anar, però varen pujar, això sí que em recordo, amb un cotxe, que esclar, eren cotxes requisats, allò que era de Sant Miquel, cap a Barcelona. Que, esclar, de seguida va venir alguna dona allà a casa i dir, en nazi se l'han emportat amb un cotxe. I si la meva mare va dir, noi, no, va ser a Barcelona, no hi ha perill. Bé, llavors van aconseguir fer això. I bastant temps, doncs es van fer tots aquests canons de posar agulles i potser va ser l'únic moment en què es va col·lectivitzar. Llavors ja cada un va anar treballant pel seu compte. Eren indústries petites i, per tant, tampoc tenien massa importància. Així és com els altres, a Can Pujol i a Can Vidal, aquests sí que els van mantenir les fàbriques, però els van col·lectivitzar, tenien el despatx al carrer de Sant Miquel. Aquests altres no. Va passar gana durant la guerra? No. Gana, no. Mirar i menjar coses més senzilles, sí. Ganes, clar, el pa estava mesurat. Alguna vegada la mare deia, vés a buscar carbonet aquí cal forner. Vivien a davant, hi anava unes llaunes grosses a buscar carbonet, però quan arribava a casa treien el carbonet i a sota hi havia un pa. Això poques vegades. Després la mare coneixia algunes pageses, llavors el meu pare havia treballat a França durant un any o així, doncs que treballava en manyes, feien pintes i d'això, i brocals. I havia tingut molta relació amb la fàbrica aquella, i llavors durant la guerra ens havia enviat dues o tres vegades, no només
unes caixes grosses de menjar, i allà hi havia de tot i de bona qualitat. I escolta, quan arribava allò, allò semblava que passessin els reis, dues o tres vegades. Ara menjar farinetes moltes, per esmorzar i per sopar, normalment hi havia les farinetes. I menjar al vespre, doncs, això, farinetes i patates, oxigrons o mongetes i res més, això. Això per suposat. I tenien problemes de mobilitat durant la guerra? Necessitaven ser conduïts per... Sí. Ah, jo d'això no puc donar tanta raó perquè era petit i la sortida més llarga que vaig fer va ser anar a Granollers a examinar-me del batxillerat. Però, esclar, es necessitava un salt conduït i crec que per anar-lo a treure es necessitava portar un carnet antifeixista, diríem. Jo recordo que per anar-me a examinar a Granollers va haver de venir el meu germà, llavors el segon, treballava a Barcelona, a casa d'un meu tio que era director d'una fàbrica, i com que ell volia ser mallà, va anar a Barcelona, i per altra part, mira, també descarregava una mica a casa, i ell, com que treballava allà a Barcelona, tenia el carrer de la CNT i la FAI. I amb el meu germà vàrem anar a ser a la plaça Nova, les oficines que hi havia que em fessin el salvaconduit per anar a Granollers, però acreditant que no te la faig. Després de la crema de l'església van haver-hi els primers assassinats, sí. I així. Això com es va viure? Amb por. Sí, amb por. Amb por perquè, esclar, el pare era un home significat, i de vegades la mare així es anava a comparar, així es deia, i l'Ignasi no li han dit res, saps? Hi havia un cert clima que era una de les persones que podia ser assenyalada. Jo recordo, sobretot, esclar, quan varen agafar i varen assassinar aquest grup dels 19, que nosaltres anem a pescar, precisament, va ploure, i el pare ens va venir a buscar paraigües, vam anar cap a casa, i amb la meva germana ens vam anar a casa d'aquesta meva tia que hi havia a l'altra banda del pont, i sé que la meva tia quan ens va veure, i us han deixat sortir a casa vostra? Sí, però que no ho sabeu, que estan agafant homes d'aquí. No en sabíem res, i llavors ella va demanar, com que el comitè allà a Can Casa Coberta era allà a la vora, va demanar a veure qui havien agafat, no res, i va dir, no, l'Ignasi Camprodon, no, de moment no han dit res. Ens vam anar cap a casa de seguida, i els meus germans ja també varen venir a casa, ja portaven notícies del carrer, de si havien acabat aquest o aquest altre. Es va tancar la porta del carrer d'hora, i vam anar al rosari, ens vam anar a dormir, i esperava, què passava, Llavors van dir això, que els havien trobat allà a la Parra, allà a l'Esquirol. La meva mare era en aquests moments la que sortia, anar a donar el condol, anar a fer companyia, no massa, El meu pare es quedava més a casa, I llavors de tant en tant va sentir que si havien agafat aquell, havien agafat aquest altre. Sí, això es va viure amb molt pànic, què podia passar. Al cap de poc d'agafar aquests, el 6 de setembre, era el 4 de setembre, els dos varen venir aquests meus oncles de Barcelona i se'n varen emportar els dos germans grans. El segon s'hi va quedar, però l'altre sí, devia estar un parell de mesos per treure'ls d'aquell clima. Per altra part, el meu germà gran era feixosista, l'altre vanguardista, eren molt joves, però eren d'aquests grups significats. I perquè no sé, perquè estiguessin més tranquils tots plegats, que no se sabia veure cap on podia acabar la cosa. I recorda la casa hospital de la Torre de Can Periques?
A veure, hi havia dues cases. L'hospital, pròpiament, era Can Faure, cap damunt del carrer Nou. Una casa encara es conserva molt, amb molts afegits. Quasi bé... Sí, era el final del carrer Nou. Allà hi havia l'hospital. I l'hospital, recordo més, perquè era més a la vora, coneixies a Can Faure, i després hi anaven, aquí hi havia hagut les monges josefines que deien que es cuidava, que anaven a cuidar malalts per les cases. I en aquestes, així com les altres les varen fer marxar, en aquestes les varen deixar quedar. I almenys els primers temps anaven a fer de cuidar els malalts d'aquí Can Faure. I per això els veien passar per allà davant. De Can Periques, que era el sanatori, d'això ho sabies, i en parlaven i ho portaven pallarols, però no... No, vaja, no. Jo no ho vaig entrar. Pallarols, ha dit. En Pallarols era el cap, almenys deien, era el cap del món d'això. Del sanatori. Del sanatori de Can Periques, sí. Però no crec que... Bueno, tot això, el del sanatori, això em sembla que ja devia desaparèixer quan hi va, pels fets del de maig. Què va passar a Llidrolla pels fets de maig? Fets de maig. Oh, com ho va viure vostè el que passava? Mira, llavors es havien col·lectivitzat els forners. Els forners, cada forner treballava a casa seva, però havia de portar el pa a l'església. I anàvem a comprar el pa a l'església, ja estava reaccionat. I anàvem normalment, o la meva germana o jo, anàvem allà i es feia cues. I ja hi havia cert moviment, a veure què passarà, ja se sabia que entre el GT i la FAI hi havia tensions. I recordo que al dematí, quan ens llevàvem, nosaltres, devia ser el germà gran i jo, perquè l'altre era a Barcelona, dormíem al segon pis en una habitació gran que donava al carrer. I ja vàrem sentir una dona que vivia a la cavalla, o de cridanera, però que cridava per allà al carrer amb un home. Que s'ha d'acabar això, i l'home cridava, Natàlia, calla, Natàlia, calla, què passa aquí? I llavors, segons explicaven, jo llavors no hi vaig ser-hi, quan van obrir l'església per vendre el pa, es veu que un dels que traficava portant pa d'aquí i d'allà era un dels que havia doncs, anat amb el cotxe dels matadors, que deien. I una dona va començar a cridar, no volem pa doncs, perquè ens vingui per mans tacades de sang, i va començar la revolució. Va començar de remoure la cosa. Nosaltres érem a estudi, anàvem a Can Cònsul, recordo, i el sortir va ser quan vàrem entrar-nos en això a la tarda i ja no vàrem anar a l'escola i llavors varen començar les dones i acompanyades d'esclar d'algun home, doncs, no sé, hi devia ser, anar a buscar els significats de la FAI de casa seva i els portaven al comitè. En Pallarols va ser més llest que tots els altres, perquè ja abans de que comencessin a anar a buscar aquests homes per les cases, ell ja se'n va anar al comitè. I no va haver de passar, doncs, perquè de seguida doncs, ja es va allà ajuntar molta gent, allà al carrer Balmes, sobretot dones, suposat, perquè abans els homes era més perillós que es comprometessin, i cada un que passava per allà al mig, allà cridaven i algú no van picar fort. I un que es deia Roca, recordo, doncs se'n va caure a terra i va haver d'anar al metge i tot. Jo recordo que amb el pare, doncs a la tarda, el meu pare aquestes coses va saber i ser a certa distància per no comprometre's, però sé que vam anar cap a l'estació i des de l'estació se sentien els crits de les dones quan portaven un home d'aquests, doncs que cridaven. Això. Bé, llavors els van portar, aquests es van portar a Barcelona i va canviar la situació. Es van viure dos o tres dies també de
una certa tensió, jo recordo, davant de casa, hi havia una noia ja, que li havien mort un seu cunyat, amb aquells 19, i anava, se tornava, migdia, tornava d'allà davant del comitè amb un bastó. Perquè, mira, garrotada bé, garrotada va, si et tocava. Llavors, sé que van entrar, sí. L'endemà devia ser, així mateix, allà a migdia, van entrar. Varen venir la Guàrdia de Sal, venien de Vic. Estic que els van anar a buscar, així. I allà al carrer tothom aplaudint, la Guàrdia de Sal, i llavors, coses, va. Es va normalitzar dintre la situació de la guerra. I tota aquesta gent del comitè se'ls van emportar? Crec que sí. I no van tornar mai més, aquesta gent? Aquests em sembla que no, que varen tornar. Em sembla... Jo dic, alguns potser sí que devien tornar, perquè llavors, al final de la guerra, quan varen marxar cap a França, sé que deien que n'hi havia alguns d'aquests que es devien haver quedat aquí, no devien ser tan significats. Però aquests, els altres... I en Pallarols, llavors, en Pallarols va desaparèixer fins que van anar a parar a València. I a València, no sé si tenia algun càrrec de falange o alguna cosa d'aquestes, havia passat a l'altra banda. I aquí a Torelló, doncs, van sortir denúncies contra ell, i crec que el varen jutjar, això sí, i el varen condemnar a mort, però no l'executaven mai, fins que hi van anar-hi dos individus aquí a Torelló. El dia que van dir que l'executarien per veure allà sobre el camp que l'executaven. Vol dir que això de les guerres, per cada banda. I després d'aquests fets de maig... Com va canviar l'ambient al poble i el govern del poble? I llavors, aquí van matar l'alcalde amb Rosanes. Ara, jo no recordo si... Em sembla que devia ser ja després dels fets de maig, això. Sé que va venir... Rosanes era de la CNT, també. Sí, però devia ser després dels fets de maig, que va venir a escola, quan encara eren a Consol, no sé què va portar, i quan vam sortir al migdia van dir han mort en Rosanes. Hi va haver-hi un cert malestar, que havia mort, se'n va anar cap a l'estació, deien, i el fill d'un que havien mort, amb mosso d'esquadra. Jo me'n recordo, sobretot, de l'enterrament. A l'escola ens van dir que anéssim un dia a la tarda, que portéssim diners perquè el col·legi pagaria una corona. El pare em va donar un ral, em sembla. I aquesta mestra, molt bon criteri, em sembla, vam ser tots allà els de la classe, que portàvem els diners, i va dir, en lloc de dir, veure, ja passeu, que tot tant, va dir, ara farem una cosa, ara ens posem aquí al vol de la taula, d'ella, tancarem les finestres i els llums i que tots poseu aquí sobre la taula els diners que us han donat a casa i tornarem a obrir per suposat. Perquè no quedés constància, no se sapigués cap qui, el que havia donat o si havia donat o no havia donat. Llavors ens ho van comptar, recordo, pilota allà de caldrilla, ho van comptar allò sobre, i va estar. I l'endemà hi va haver-hi l'enterrament i el pare no ens hi va deixar anar. La meva germana i a mi, però doncs quedeu a casa. I llavors hi va haver-hi tranquil·litat en el sentit que en el poble no hi havia aldarulls, hi havia la qüestió del menjar, les cues llargues, que tocava o no tocava, això sí, i és per a veure com van venir els internacionals, com s'acabaria la guerra. Però en el poble, enfrontaments i això, almenys que recordi, no hi van ser llavors. Em parlava ara de l'enterrament d'en Rosanes.
Com eren els enterraments en època de guerra? Oh, eren portaven el difunt amb el cotxe aquest que havien estrenat poc temps abans de la guerra, una comitiva darrere, i quan arribaven a dalt al cementiri hi havia anat una o dues vegades. Me'n recordo haver anat amb un d'un home del carrer, i que quan vàrem arribar a dalt al cementiri, allà es posaven la caixa allà al mig, i en Marinus, el pare de Xicoi, sé que va dir, que suposa que és el que devia dir normalment, degut a les circumstàncies, l'enterro s'acaba aquí. Ara farem un moment de silenci i el vol es dona per despedir. Més o menys va això, degut a les circumstàncies. Llavors, eren així els enterraments, ara aquest d'en Rosanes, per el que varen dir, no, va ser més solemne i va haver-hi alguns discursos i tot, és normal. Si era l'alcalde i havent mort assassinat. Recordo algun enterrament laic d'abans de la guerra? D'abans de la guerra, sí. En recordo dos, n'hi va haver molt pocs, però recordo dos. Un que li deien en Mata Guadais, que es dedicava doncs, a anar per les cases de pagès a matar els guadais. Esclar, això des de l'àmbit de l'església, això es veia, l'han enterrat pel civil. I després d'una nena, que va morir atropellada al carrer de Sant Miquel, començament del carrer de Sant Miquel, pels cotxes d'això, no d'en Pous, d'aquell altre que hi havia, d'en Llatze, els cotxes d'en Llatze, devia passar, no sé què, va morir allà, aquesta nena, la varen portar a les monges, perquè les monges cuidaven de l'hospital que hi havia, un quart ho devia ser, poca cosa més, però van portar allà i explicaven que una de les monges, clar, hi va ser-hi sempre, allà per atendre-la, els pares, doncs, estava al carrer de Sant Josep, esclar, naturalment, desolats, i la nena aquesta la van enterrar pel civil, que va sortir de les monges. Sí. Sí. L'enterrament de Pere Figueres? Pere Figueres era un home que havia vingut a Sant Vicenç, em sembla, oi? S'estava allà davant de casa, recordo. Però no te'n podria dir res perquè no... Sí, ara que ho dius, em sona alguna cosa, però no em recordo res, de res d'això. Tornant en temps de guerra, com la qüestió religiosa, com es vivia? Com es vivia? Mira, es vivia, esclar, a casa, sí, ja abans he dit que no resava el rosari, però sí, quan va començar la guerra, resava el rosari cada dia. Alguna vegada, no gaire, havia vingut aquest mossèn Mas, perquè al principi, naturalment, no podien sortir els capellans i això, però més tard, sobretot aquest mossèn Mas era d'aquí a Torelló, i semblava que tenia més, potser, doncs, no, més una carta de circulació, diríem. Havia vingut alguna vegada a casa per confessar i ens havia donat la comunió. Alguna vegada hi havia anat a casa d'aquesta tia que deia que estava a l'altra banda del pont, i alguna vegada hi havia anat a Can Tresserra, que hi solia anar-hi un frare franciscà, i recordo que durant aquest temps va fer la primera comunió la Maria, que és aquesta que va morir aquests dies. Va fer la primera comunió i ens hi varen convidar a la meva germà i a mi. Potser érem 15 o 16 persones allà, missa, i mentre el frare, em recordo, estava predicant, varen trucar a la porta. Esclar, hi va haver un espectre de silenci absolut, res. Era alguna veïna que vés a saber que quan jo havia vist que hi havia entrades i sortides i... tot l'altre. Després, a mesura que va anar passant el temps, sobretot a casa d'aquest mossèn Mas, ja també hi havia anat alguna vegada, a casa seva, ja, doncs, ja ho sabien, que el diumenge a tal hora deien la missa, i fins i tot crec que els havien dit, alguna vegada he vingut a dir,
vigili, perquè des del carrer se sent la gent que resa. Baixeu el to. Però varen celebrar, sí, això sí que ho sé, que varen celebrar les festes de Setmana Santa, de discreció, però varen celebrar. Era el lloc. A més, aquest mossèn Mas era, com que havien mort el rector i un vicari, l'altre havia marxat, era l'home que des del bisbat, perquè, esclar, hi havia també tot un muntatge secret, però des del, per delegació del bisbe, l'havien nomenat ecònom d'aquí Torelló. Era, o sigui, era el responsable del que pogués aquesta fe aquí a Torelló. Sí, hi havia una església a la clandestinitat. Sí, una església molt, molt modesta, però els últims temps... Sí, la gent sabien que si es volien anar a confessar, sabien, i si volien anar a missa, sabien on podien anar a missa. Però, sempre, també, molta discreció, ja dic, que els deien que els havien d'avisar que no resessin tan alt. I les autoritats també ho sabien. Esclar, les autoritats sabien i, ja tinguem present que la cosa, no aquí a Torelló, sinó aquí a Catalunya almenys, havia canviat molt. Hi havia l'església francesa a Barcelona. Jo tenia un oncle capellà que era la ciutat de Barcelona i havia anat, a temps de la guerra, havia anat a aquesta església a confessar. Per tant, la cosa ja era més oberta. El que hi havia una prevenció, perquè aquests que han cremat l'església ara volen acollir la religió. Alerta! Aquestes prevencions que és normal que hi siguin. Però sí que s'havia anat calmant. La persecució i això... Va ser la primera època. Això mateix, això, sobretot va ser la primera època. Llavors la preocupació era perquè hi havia la guerra, els que havien d'anar al front, i llavors quan van venir els internacionals i el menjar. I els refugiats de guerra, se'n recorda? Sí, me'n recordo, però no crec que aquí a Torelló n'hi havien, però n'hi haguessin massa. No ho vaig viure massa. Dels refugiats. Vaig veure més dels internacionals. I dels internacionals, quin recorden de? Bueno, els internacionals eren aquí perquè ja estaven en retirada, I els portaven per les cases, els allotjaven per les cases. A casa em van venir dos, primer, que s'hi van estar poc temps. Llavors em van portar un altre que era italià, i aquest sí que s'hi va estar unes quantes setmanes, sí, devia estar. I amb el meu pare havien agafat, una certa relació, parlaven i era l'hivern, recordo que l'hivern allà al voltant del foc, ell venia allà i ens portava xutxos, que això era bo, perquè no hi havia pa i era bo aquell pa. Havien fet algun festival i aquest explicava que ell havia estat empresonat a Venècia, en una presó de Venècia, i que quan pogués passar la frontera faria tots els possibles per anar-se'n a Amèrica, perquè ja no hi volia saber-hi res més. Sí que va ser a casa quan va caure a Tarragona, si allà miraven amb el mapa. Però sé que a casa el primer any no varen fer pessebre, però els altres anys sí que van fer pessebre amb un armari amagat, i el meu pare li va ensenyar en aquest home. No diria que s'hagués familiaritzat, però el veia és un home molt... Així és com els altres els consideràvem una mica dolents, o molt dolents. Que no, Et venia de nou que fos internacional. El que sí que recordo és quan el dia que varen marxar, el dia que els varen fer el comiat, era un dia a la tarda, això no es va fer públic, no sé com ho devien decidir, però van fer un acte al Sirviano. Llavors ja les escoles ja no funcionaven. I nosaltres anàvem a casa d'aquesta mestra a classes particulars perquè estudiàvem batxillerat. I al sortir sé que van dir, avui, ara despedeixin els internacionals al Sirviano. Amb la cartera d'estudi cap al Sirviano, falta gent. Potser hi havia un quart d'entrada. No,
no gaire gent, no gaire gent. I llavors van començar a fer allà discursos, i esclar, cada discurs anar aplaudint, i sé que al final, el Fusteret, que llavors era l'alcalde, em sembla que era el Fusteret, no recordo com se deia de nom, però va començar, doncs, de dir, més que la República, més que els internacionals, més que morin Franco, més que... O sigui, el públic, que hi ha molta canalla, vam agafar tant el visca, va dir mori en Franco, visca, diu, no, ara s'ha de dir mori, sé que ho va dir jo, no, ara s'ha de dir mori. Els d'aquestes de criatura i de poble. I llavors ja es van marxar els internacionals. I... Tenia algun familiar al front, vostè? No, per sort, no, a casa no va tocar a ningú, el meu pare ja era gran, tot i que l'últim temps, ara tenia 56 anys, em sembla, quan es va acabar la guerra, i no sé si van demanar fins als que en tenien 54 o 55. El meu germà gran l'havien operat feia poc temps d'un càlcul a la bufeta i va poder passar per inútil total, i va ser quan va poder anar a treballar a l'Ajuntament, a Bastos, i el meu germà segon era de la quinta del 42. Va arribar un moment que eren tan joves els que cridaven a les quintes o les lleves que ho varen fer per trimestres. I la quinta del 42 varen cridar, devia ser per allà el mes de desembre, varen cridar el primer trimestre de la quinta del 42. I el meu germà era del segon trimestre. De manera que, no, per sort, no n'hi va haver cap que és d'anar al front. Com seguia la guerra? Seguia la guerra, a través de el que deia la premsa, el que deia la ràdio aquí, i sobretot, perquè és clar, era molt parcial, a través de Ràdio Verdat, que deien. Era una ràdio que aquell podellano doncs, se n'havia apoderat i allà hi feien les grans perorates, i la gent solia escoltar els dos programes. Nosaltres, al principi, i solíem anar a casa amb els meus germans, el meu pare, aquestes que no sortia gaire, per això, per no significar-se massa, a casa d'aquesta meva tia, de l'altra banda del pont, que aquestes sí que tenien en ràdio, te li van prendre i van trigar bastant a tornar-li, però hi anàvem a escoltar el Ràdio Verdat. I llavors, quan em vàrem tenir a casa, llavors ja, naturalment, des de casa, i llavors es confrontaven les notícies de l'un i de l'altre, i tots havien guanyat. Però... I els darrers dies de la guerra, la retirada, la gent que marxa, té algun record? Sí. Això aquí a Torelló, el que jo recordo, varen començar a marxar quan va caure Barcelona. Llavors, quan el 26, em sembla que de gener, 24 o 26 de gener, ha caigut Barcelona. Ja es veia que la cosa anava de cap a caiguda per aquell dia. I llavors, sé que jo no ho vaig veure, però pel que explicaven els meus germans, perquè aquest meu germà que va anar a Barcelona, llavors va venir aquí a Torelló i treballava a Can Cantabrana, feien bombes, precisament. Llavors, els meus germans eren els que portaven les notícies. Havien explicar que a la plaça Nova hi havia un parell de camions i que hi anaven portant matalassos i que si hi havia aquest, si hi havia aquest altre, i que havien vist com marxaven plens de gent, es deien fulano, hi havia fulano. Recordo més, és una noia que era de la meva edat, que anàvem a estudiar junts, que... Esclar, fèiem el batxillerat junts, i sí, hi havia la d'això, la Rosita, em sembla que es deia Cararac, també allà dalt, que sempre més he pensat què se'n devia fer, que devia anar a França, als camps de concentració, i més saber, allò que... Esclar, quan es tracta d'una persona concreta, això t'afecta molt, molt més. I un cop varen haver marxat, això va ser una cosa pública i una despedida pública, la vista de tothom. Llavors sí que hi va haver una tranquil·litat esperant que arribessin els nacionals, que semblava que llavors tot aniria bé, però també amb l'expectativa o amb la por, perquè
deia que hi havia brigades de moros al davant, què passaria? El bombardeig, el recorda? Sí, sí, el bombardeig va ser el dia 2, em sembla, de febrer. Pocs dies, els nacionals van entrar el dia 4 i van bombardejar un parell de dies abans, em sembla. Sé que érem a casa, i sentia els avions, perquè això sí que recordo, els avions, i que amb els antiaeris doncs, els miraven d'anar doncs, atacant i es veia una corona, diríem, de fum al voltant dels avions. I com que aquest meu germà segon havia estat a Barcelona i aquest sí que havia, es havia trobat amb bombardejos seriosos, per això llavors va venir tot allò. Amagueu-vos, no us quedeu aquí al terrat, no us quedeu aquí al terrat. Jo recordo això, que van matar una dona, que no sé on vaig llegir que deien que aquí a Torelló no havien, o no havien bombardejat, em sembla que deia que no havien bombardejat. No sé, fa, això que ara s'ha anat publicant de la memòria històrica, i sí, sí, van bombardejar i van matar una dona de l'estació. I van caure alguna bomba al pati de Can Vidal, també. Recorda si... Es recorda de refugis antiaeris o alguna... No, mire, no, aquí a Torelló, jo que sàpiga, no n'hi havia, em sembla, Em sembla el que sí que... Llavors, quan tocaven les sirenes, poques vegades, ens anàvem a baix, als baixos de la casa, i deien, doncs, a la caixa d'escala, que era el lloc, allà, si nosaltres en havíem fet un pel nostre compte, allà a Can Tresserra, allà al pati, els nanos, també havíem de fer el refugi, però no crec que hi anéssim mai. Quines sirenes sonaven? Les de Can Vidal i de Can Torreta, aquestes. L'Ajuntament no sé si en tenien ja de sirenes, no ho recordo, potser sí en tenien. Aquestes eren les que sonaven. No van sonar gaires vegades, per sort. I quan entren els nacionals? Quan entren els nacionals? Bé, el primer es diu han entrat a Vic. A Vic van entrar i em sembla que era el dia 1 de febrer, al vespre, i el dia 2, diguéssim, és quan es va saber. Hi havia una expectació. Recordo que el meu pare devia ser allà al carrer i va passar en Joan Solà Quintana, el que va ser el primer alcalde, i que jo que anava tot de pressa, ell vivia al carrer Nou. I, esclar, el meu pare, vas, és que hem d'esperar els nacionals que ja estan a punt d'arribar. Però no van arribar perquè el dia 3, em sembla que era, que es varen quedar a Vic, no varen. I llavors, el dia 4 va ser quan varen entrar a Manlleu i aquí a Torelló. Bueno, hi havia l'expectativa, sí, quan arribaran. A casa havia vingut un meu cosí amb dos companys més que estaven al front i varen sortir, es varen venir a refugiar allà a casa. I, bueno, aquesta expectativa, a veure quan arribaran. I sé que el dia 4... Allà, suposadament les portes del carrer, tothom tenia les portes trencades i miraven per la finestra a veure què passava. També al Puig de les Tres Creus, del Puig de Sant Feliu, vàrem començar a veure moviment i una bandera. Però a veure de qui és aquesta bandera. I sí que des d'allà dalt a les golfes, amb les ulleres de llarga vista, doncs, és la bandera dels nacionals. Hi va haver-hi, per suposat, la gran alegria i els salts, però sempre amb la precaució de dir, veure, i els que estan de retirada no facin algun disbarat, però de mica en mica la cosa es va anar obrint, es van passar alguns soldats, algun grup de soldats per allà, i la gent es va començar a sortir al carrer, la gent que de dretes i molta gent es van quedar a casa. Sigui perquè no combregaven amb aquestes idees, sigui perquè tenien algú al front. També estaven i què haurà sigut d'ell. I sé que els nanos, grups de nanos, no devíem ser gaires, però voltant pels carrers, i vàrem anar cap aquí al carrer de Roca Prevera, al carrer d'en Carrera, que en dèiem.
I sé que al capdamunt del carrer d'en Canera, un, la colla, va dir «Visca Catalunya lliure!» I un home va sortir «Nanos, això avui no es pot dir!» Coses d'aquestes que et queden llocs. Llavors, demà hi va haver-hi la missa a la plaça, que semblava que hi havia d'haver-hi molta gent, i hi havia gent, però no massa per això, perquè hi havia molta gent que per prudència es quedaven a casa, o sigui, no combregaven amb aquestes idees, o gent també d'aquests que tenien algun front, i llavors això, podien estar contents que hagués entrat els nacionals, però sempre amb l'interrogant i què s'haurà fet del fill o del pare o del germà. I la tornada a la normalitat va trigar molt? Home, la tornada a la normalitat, sí, sí, que va trigar. Bueno, per un cantó, la gent, doncs, mira, van començar a viure com van poder, i va haver-hi tota la qüestió de la moneda, que això va ser un altre punt molt, molt tràgic per a moltes persones, perquè que van quedar sense res, i les cases que havien pogut anar doncs, guardant doncs, algun bitllet de sèrie que deien, en general, havien guardat pocs. El treball, esclar, les fàbriques doncs, estaven paralitzades. Jo, no ho sé, jo a casa, quan van començar a treballar, però de seguida devien esperar un mes i mig llarg, treballant així, quasi bé treballant, preveient el que podien demanar els clients, que no pas que els clients demanessin encara. La qüestió de menjar va ser igual, si en algunes coses més tard potser va ser pitjor, quan semblava doncs, que tindríem ja de seguida. Es va normalitzar, jo diria que molt, molt a poc, i més tenint en compte que aquí a Torelló llavors hi va haver-hi l'any 40 l'aiguat. I això es va haver-hi una altra davallada de morts. I l'Església com es torna a reinstaurar un cop? L'Església, com que hi havia aquest mossèn que deia que de fet era el que estava anomenat rector, ell va ser, diguéssim, el que es va posar al davant, sempre voltat d'altres persones, i sé que al principi, els diumenges, s'anava a missa a Camparrella, d'aquella sala gran que hi ha a Camparrella, allà hi anava a missa, i hi ha, no sé si era l'últim diumenge de febrer o el primer de març, ja es va obrir l'Església de Roca Prevera i van posar-hi una imatge antiga que havien pogut salvar, una que es deia Rodelles, que veia de recadera, no recordo, que nana la va trobar amb un arbre, em sembla que l'havien amagat allà i se la va portar a casa seva. Bueno, llavors es va poder anar a Roca Prevera, però esclar, mentrestant encara continuaven dient missa aquí d'això a Camparrella. I el primer que es va fer, recordo això, sí, que el diumenge es va obrir l'Església i es va portar aquesta imatge de la Mare de Déu, i no sé si era el dilluns o dimarts d'aquella setmana, i es varen dir dues misses de funeral seguides. Una era pel papa que havia mort, Sant Pare de Roma, havia mort aquells dies, i l'altra va ser per tots els que han mort durant la guerra. No, ni uns o uns altres, per tots els que han mort durant la guerra. Algú es criticava una mica, perquè semblava que primer havien de ser les víctimes. No, la iniciativa de l'Església va ser aquesta. Llavors, més tard, el dia 2 de maig, es va fer el funeral de les víctimes de la guerra, això organitzat ja per l'Ajuntament. I aquí, bueno, l'Església Gran la van obrir el dia d'això, el dia del Ram d'aquell any, van obrir l'Església, la parròquia, i bueno, el dia aquest 2 de maig, van fer els funerals, van preparar l'Església amb draps negres de la baix, al fons, i van posar un Sant Crist que havia pagat en això amb vinyeta que havien agafat per la guerra i que havia promès que pagaria el Sant Crist. I darrere del Sant Crist hi van posar una bandera espanyola. I els dos cantons, una alçada així, en un cantó van posar les fletxes i l'altre cantó les aspes del requeté. I com va anar-hi aquest mossèn Mas,
Va dir, la bandera B, és la bandera d'Espanya, aquests dos signes aquí, això no pot ser perquè això és el signe d'uns partits polítics i aquí l'Església, però no se'n va sortir. No se'n va sortir. Va bé de mantenir. Jo diria que més aviat l'Església, doncs l'Església, els capellans diríem en aquest cas, va saber mantenir el to que havia de mantenir, de pacificador, si es pot dir així. Recordo que per la festa major, Sant Feliu, va venir un capellà a predicar, el doctor Lladó, que predicava molt per aquí, i es veu que, no sé si en el sermó de la missa o després de la missa, va dir que farien una col·lecta, recollir diners per portar en els presos. Perquè ell anava a les presons per ajudar els presos. I aquí va haver-hi, sobretot per part, i és comprensible per part dels familiars de les víctimes, així, ara resulta que... I que fins i tot deien que l'endemà de la festa major, que tornava a haver-hi una missa amb sermó, que no el deixarien predicar. No va passar res. Llavors va venir un rector, pel maig ja devia ser, allà mig maig, així, mossèn Altarriba, un home molt, molt prudent, i per mi va ser un home que va ajudar molt. No sé si es pot dir a pacificar la cosa, però almenys que no hi haguessin, doncs, creés malestar, així, perquè, esclar, hi havia els grups doncs, que es havien trobat afectats per alguna víctima, i sobretot gent d'ideologia de dretes, però més radicals, aquests volien fer mantenir el seu. Recordo que els primers dies, les primeres setmanes, es varen fer unes quantes manifestacions aquí, també les feien. O sigui, quan va caure a Madrid, quan es va acabar la guerra, i esclar, doncs, a la presidència de la manifestació hi havia d'anar el rector, aquest mossèn Mas. I al final sempre s'acabava amb discursos, i naturalment discursos en castellà. I sé que el meu pare, doncs, un dia, tornant, arribant a casa, el meu pare, llavors va ser de l'Ajuntament, va dir, diu, que l'alcalde parlés en castellà ja ens ho podíem esperar. Ara que el rector parlés en castellà, això no. Però van haver de continuar predicant en castellà durant un temps, no massa. I aquest segon rector que deia, que això sí que havia sentit, que predicava en castellà o no, i quan havia acabat deia, ara ho tornarem a repetir en català per aquells que no ho han entès. I tornava. Ara, les festes oficials, tot això sí que era en castellà. Però hi havia, al poble hi havia una mica la divisió de guanyadors i perdedors? Jo diria que, esclar, es va repetir el del principi de la guerra a l'inrevés. Els guanyadors es feien sentir i aixecaven la veu. Els perdedors es quedaven a casa. I no hi havia lluita, així com abans de la guerra. Sí que hi havia aquesta tensió declarada, des de la República i segurament abans i tot. Després no. Després... Els perdedors es havien de quedar més a casa. I a l'Església aquí al mig, quin paper hi jugava? Sí, jo parlo d'aquí a Torelló. Jo diria que l'Església aquí a Torelló, esclar, primerament els rojos havien fet malbé les esglésies, havien mort molts capellans, I això es portava dintre, i per tant hi havia una clara, una manifesta adhesió al moviment. Això és indiscutible. Però també jo diria que va ajudar, almenys pel que sé jo, en alguns casos, a mirar de calmar els ànims de les famílies de les víctimes. Allò que sempre hi ha l'esperit de venjança, i això, de calmar-ho, això. Això, ja podria dir dos o tres casos, però eren
més coses ja puntuals. I a nivell cultural, el Centre Catòlic, com es reactiva i quin paper jugarà enfront també una aquesta falange? Jo crec que hi va jugar-hi un paper important. Aquí vam tenir després, juntament amb aquest rector que deia, va venir un vicari que era el nebot d'aquest rector, un home molt intel·ligent, potser massa rectalini, però... I aquest home va arribar aquí, esclar, tot era per fer. I semblava que s'havia de tornar, i que s'havia de tornar a fer el que feia abans de la guerra, sinó abans de la república. S'havia de tornar. I aquest home va tenir una visió molt clara, perquè a l'hora de reconstruir l'església parroquial, esclar, tots els pobles de perquè al voltant, hi tenia l'altar de Sant Isidro, o l'altar de Sant, no sé, de la Mare de Lourdes, o l'altar de Sant Josep. Aquest home va dir, no, que és l'essencial de la vida cristiana. És l'Eucaristia, doncs començarem per la capella del Santíssim, abans que l'altar major. I va ser com vàrem fer la capella aquesta del Santíssim, que el pressupost primer era de 70.000 pessetes. I ell tenia un amic de la guerra, s'havien fet amics, amb en Marriera, era un artista, en Lluís Marriera, i li havia dit, mira, quan a la primera parròquia que vagis, jo pintaré el que vulguis. Va pintar això. Però abans d'això, ell va dir, bueno, què en traurem que tinguem la missa, l'església endreçada, si no tenim un lloc per la gent es puguin trobar? I va ser quan ell, doncs, de la seva butxaca, va restaurar el que era l'escola parroquial, que estava tot desballestat, i es va començar per allò. De manera que l'any 40, devia ser l'any 41, l'any 41, ja varen inaugurar el teatre i el cafè de l'escola parroquial. Ara, això sí, amb el voluntariat allà a treballar, jo me'n recordo. Llavors ja estudiava per capellà, però aquí a Torelló, i l'empostissat del seminari, més d'un dia hi havia anat allà a clavar tots aquells matxembrats, i altres, i joves, per suposar, nosaltres érem criatures, joves allà perquè es havia de fer el pendent del públic perquè no n'hi havia abans. Però va ser aquest home, aquest Riba, que va dir, no, hem d'anar per aquí perquè hi hagi un lloc on la gent es pugui trobar. I a més d'això, les activitats eren sobretot de teatre, però ell havia organitzat el que en deien els cercles d'estudi, o sigui, de formació, i anava a fons, grups reduïts. Però, i aquí va crear tota una sèrie de joves, d'homes, una formació molt sòlida. I llavors, el de l'església ja va anar venint. I quan dieu prou, perquè, escolta... No tinc més paraules. Oh, bé, doncs hauré de ser jo.